I a tercera divisió ja sabem quin serà el quart equip que entra en el play-off d'ascens a segona divisió B. És el Manlleu, que s'ha assegurat matemàticament aquesta quarta posició de la classificació. En l'última jornada, però, encara hi haurà en joc l'ordre de les tres primeres posicions en una lluita aferrissada entre l'Olot, el Cornellà i l'Europa. Per baix, entre la Muntanyesa, el Júpiter i el Vic, es jugaran una plaça de permanència. Qui ho té millor, lògicament, és l'equip de Nou Barris, perquè dependrà d'ell mateix. El Cornellà va desaprofitar l'oportunitat d'atrapar l'Olot en un partit que dominava el minut 83 per 2-0. Enric Gallego, als minuts 44 i 76, va avançar els del Baix Llobregat. En la segona part, els de Vilatenim van trepitjar l'accelerador. Teixi escurçava diferències per al Figueres en transformar una pena màxima. A tan sols un minut per al final del maig, Pol compta amb una rematada de cap, establia l'empat a 2 definitiu. A Manlleu, la Gramenet, mitjançant Pons, va poder posar-se al davant en el marcador, però tot sol davant de Fran va enviar la pilota fora. Ja en la segona part, després d'un llançament de córner, Ivan Fernández, en ple desconcert de la defensa de la Grama, va marcar el gol de la victòria, que valia 3 punts, i la participació del Manlleu a la fase d'ascens a segona B. Al Municipal d'Olot tot estava llest per celebrar el títol de Lliga, i encara més quan només començà el partit. Francolí va engaltar un xut que es va estavellar al travesser de la porteria de Rafa Leva. L'Europa va reaccionar i al minut 24, Roberto, de cap, posava al davant els de Gràcia. A partir d'aquest moment, els homes de Julio Bañuelos van buscar l'empat, però sense efectivitat. L'Europa va poder augmentar l'avantatge, però el defensa Olotí Freixa va salvar sota pals el xut de Diego Fernández. L'Olot ho va intentar de totes maneres, però el resultat ja era inamovible. Per seguir viu a tercera, el Vic havia de guanyar. El Barçoler la va clavar a l'escaire, però la resposta de la rapitenca va ser igual de bona. Raül Teixidor també treia les teranyines de la porteria usonenca en el gol de l'empat. L'equip de Sant Carles va posar la por al cos als aficionats biguetans quan, de nou, Teixidor feia l'1-2. A més, el Vic va jugar amb 10 homes des del minut 42 per l'expulsió de Barnils. Tot i això, la remuntada va ser possible amb 2 gols de Bernat. També lluitarà per obtenir la salvació l'última jornada al Júpiter, que es va endur els punts de Castelldefels gràcies a un gol de Massa en el minut 86. Ara mateix, qui marca el límit de la permanència és la Muntanyesa. L'equip de Nou Barris depèn d'ell mateix per salvar-se després d'empatar al camp del Sant Boià en un partit que hauria pogut guanyar, però també hauria pogut perdre. Entre els que ja respiren tranquils hi ha el Vilassar, que va aprofitar la visita al camp del Cuer, al Balaguer, per sumar 3 punts que li permetran continuar a tercera. Aitor, Solano i Luque van fer els gols del conjunt maresmenc. També va assolir la permanència matemàtica el Vilafranca, que no va fallar en la visita del Gavà. Un gol d'Oriol Molins a la primera part i un altre de Valerio a la segona faran que els vilafranquins juguin a tercera per quart any consecutiu. Celebracions igualment a Palamós. L'equip empordanès també és dels que ha patit, però al final pot festejar la salvació. Viri va encarrilar la victòria amb 2 gols en 22 minuts, però de seguida va respondre el Rubí amb una diana de Gallar. La tranquil·litat tornava per als locals quan Sergio García feia el 3-1 a l'inici del segon temps. Els palamosins encara van haver de patir en els últims 10 minuts per culpa d'aquest gol de Javi Sánchez. En un partit intranscendent, el Terrassa es va endur els punts del camp de la Pobla de Mafumet. Abel Rita va avançar el filial Grana, però els agarencs van capgirar el resultat. L'ex de la Pobla, Jordi Roca, va fer l'empat. Marc Vilajosana va firmar l'1-2 definitiu. S'afegiran 3...